Prop de 12.800 infants i joves han començat aquest dilluns el curs escolar a Granollers. És el segon curs escolar en pandèmia i, per tant, amb algunes restriccions encara vigents. En aquest sentit, l'Ajuntament de Granollers ha tornat a posar a disposició dels centres de la ciutat espais públics com parcs i places perquè serveixin de prolongació dels patis. Així, es preveu promoure que els grups bombolla que es creen a les escoles puguin mantenir les distàncies de seguretat que hi ha establertes. Nosaltres hem estat aquest matí aquí a l'escola Salvador Espriu i hem pogut parlar amb alguns dels protagonistes del dia, amb els infants i amb les seves famílies. El meu net Jordi Viaplana, que ve molt content a col·le perquè avui és el seu primer dia d'aquest curs. Allà fa de P4 i ahir va fer el seu aniversari i estava content perquè ja té 4 anys i és un nen gran. Molt bé, amb moltes ganes, perquè després de 3 mesos sense col·le, no?, de vacances, doncs la veritat que amb ganes de que comencés. El meu fill no, el meu fill ha plorat perquè ell va a P5 i la veritat que està molt bé a casa de vacances, però bueno, teníem que començar. Tenia ganes de començar el col·le per fer feines. I avui hem apuntat coses de l'agenda per als altres dies, els aniversaris dels altres nens de la classe i nenes. Molt bé, molt bé. Tots amb una sorrisa amb la cara i ja està, molt bé. Justament avui l'Ajuntament de Granollers ha iniciat també una campanya per reduir l'ús del vehicle privat a les entrades i sortides de les escoles. Precisament per promoure aquesta mobilitat sostenible als centres educatius, existeixen ja algunes iniciatives com el Bicibús, una iniciativa de l'entitat granollerina Granollers Pedala que promou que els infants i les seves famílies arribin als centres educatius en bicicleta. Funciona des de l'any passat. L'any passat es va posar en marxa com una prova pilot amb la participació de més d'una vintena de famílies i es preveu que aquest octubre es pugui tornar a posar en marxa amb novetats. L'any passat estaven en funcionament dues línies amb dos centres educatius participants i enguany s'espera que el projecte pugui créixer amb dues línies més i que s'hi puguin incorporar nous centres educatius. És una cosa el bicibús que necessita d'un cert temps perquè el boca orella vagi fent feina i es pugui anar fent un grup gran, diguéssim. Per exemple, experiències a Vic, hem vist com van començar també, van començar a la tardor i a la primavera ja tenien grups de gairebé 100 famílies i per tant és una cosa que creiem que durant l'any pot anar creixent molt, no? Vam acabar el curs amb unes 25 famílies o així que s'apuntaven a una o altra línia o que van participar d'alguna manera. I l'idea és que això es pugui anar incrementant, però tampoc no volem créixer molt ràpid, volem anar a poc i que els propis participants vagin veient com funciona i tothom es pugui anar acostumant a dinamitzar-ho, no?